Acompanyo el treballador des de la seva arribada, gestionant tot el que necessita perquè la seva experiència a l'equip sigui excel·lent. Dins l'àrea legal i laboral s'implica un component tècnic important per donar seguretat al treballador. Al final jo crec que la qualitat i la tranquil·litat de la nostra àrea s'aconsegueix quan surten del despatx havent-se sentit escoltats i acompanyats en tot aquest tràmit.